Des d'aquí podeu veure l'ermita de Sant Antoni, que és el mirador natural del poble pel fet que es troba en un turonet amb l'alçada suficient per tenir una perspectiva més aèria de la vila. Aquesta ermita, com bona part de les que van ser construïdes arreu del priorat, fou obra dels cartoixans. Actualment és una imatge simbòlica del nostre poble. En un moment de la història, nobles i clergues, a part de controlar la producció agrícola, havien instaurat el delme, un impost del 10% del benefici de cada explotació agrària. Aquests impostos van generar malestar entre els vilatans i van culminar en més d'una revolta. Quan a l'ordre dels cartoixans li quedava poc temps posseint el poder, durant el segle XIX, l'Estat necessitava molts diners per mantenir les colònies americanes que es volien independitzar, i al mateix temps es van anar produint les diverses guerres entre absolutistes i liberals i les guerres carlines. Enmig de totes aquestes despeses, el 1835 es va produir la desamortització de Mendizábal, que va manllevar els béns dels monjos. El monestir de la Cartoixa d'Escaladei va ser assaltat i cremat. Fou la primera de les 3 desamortitzacions dels béns de l'Ajuntament i de l'Església que hi hagué. Males veus comenten que van ser els exaltats de Porrera els primers que van entrar a cremar la Cartoixa, ja que els porrerencs arrossegaven fama de lluitadors encesos i ferotges, però els escrits no ho corroboren. El que sí sabem és que el darrer prior d'Escaladei era descendent de Porrera. En aquests moments comença l'època més rica de Porrera. La bona producció de vi i els canvis polítics i socials van donar vida als propietaris de les terres, i els béns produïts es van invertir en la construcció de grans cases i infraestructures més modernes per al poble. Al costat vostre es troba el restaurant Cal Carlets. Si tireu amunt per qualsevol dels carrers que teniu a banda i banda, arribareu a l'Encastell, la part més alta de Porrera, des d'on podeu gaudir d'unes bones vistes del poble i de l'entorn. Però la ruta del Tom no s'enfila fins allà, i el proper codi és a la plaça de l'Església.